Hola. Vos presentem aquest joc, el Catan Júnior. Sí? A veure, hem preparat una partida de 2 jugadors per ensenyar-vos com se juga. I jo vos ensenyaré alguns detalls. Se prepara així. Triem els colors, en aquest cas hem respectat els colors que venen en el tauler. Sí, A veure, este qui és? el capità Rapinyaire. Molt bé. I així els fiquem, vegeu que té el color. A veure, assistent, això què és? Un cau, I això? un barquito, Un vaixell. un vaixell, Tenim que sempre comencem amb què? amb un sable i una fusta. Molt Que jo també ho tinc. I així tenim una taula per a saber per quines daixonses i dallonses podem aconseguir un cau, un vaixell o una carta De Nick. de Nick, que és este d'ací. En les cartes de Nick podem aconseguir canviar de lloc al pirata Rapinyaire, també podem aconseguir un cau o un vaixell, el que nosaltres vulguem, i també podem aconseguir daixonses i dallonses. Però de tot tipus. De això. Sí. A veure, falta això, que jo ho tinc preparat en la mà. Molt bé, aquí se fica ahí. Ahí se fica això. Una de cada, daixonses i dallonses. Com vegeu que ho estic col·locant. Ahà. Dona igual que ahí, que ahí, Sí, que ahí, que dona igual. igual. Anem a seguir explicant les normes del joc mentre juguem una partida. Sempre es comença el més xugutiu, que soy jo. Un 6, toma! Quan nos toca un 6, canviem de lloc al pirata Rapinyaire. A veure, què em fa falta? Que no piquera este babare. El que fa el pirata Rapinyaire és bloquejar l'illa en la que està. El que tinga un cau en l'illa ixa no pot aconseguir ixo recurs. Però la que fica el pirata Rapinyaire s'emporta 2. Així Per que això dia, què em fa falta? Ah, pinyetes. ella en este cas és la que porta la banca. I m'emporta 2 pinyes. Podem canviar una daixonsa d'ahir i 2 daixonses iguals per una de la banca. Ara que ja hem aconseguit les daixonses i dallonses que ens feien falta, ara tu què vas a fer? Un cau, que el cau necessita això. Una fusta, una ovella, una pinya i un sable. Això necessita. Ho fiques I què a la tinc? banca, Tinc lo necessari. ho fiques a la banca i fiques el cau. Ai, si no vols fer res més, i no pots perquè no tinc ninguna pitxa, ho dono al papà. Ara me toca a mi. En dos. este cas, que és ma mare. Un 2. Per tant, busquem els dosos del tauler, que són este i este. I qui tinga caus que toquen eixes illes, els toca una daixonsa, una ovella en este cas, i un sable. Jo tinc un cau que toca l'illa de l'ovella, així que me toca una ovella. I jo tinc un sable, perquè tinc un cau que toca l'illa del sable. Una vegada tenim repartits, que encara que siga el meu torn, repartim a tots, vegem si podem fer alguna cosa. Jo podria ficar un vaixell. Puc continuar ahí, però en el cercle va un cau. I en este igual, en el cercle va un cau. Per tant, no puc ficar un vaixell. Així que m'espere i passe el torn. 3. 2 pinyes. A ella li toquen 2 pinyes. 1 i 2. Perquè n'hi ha 2 caus tocant ahí. I n'hi ha més tresos? Sí? I n'hi haurà un altre, ja. Això ja. No, perquè és el de 2. Darrere està el tauler per a més de 2. Sí. I ara una carta de Nick.
Vinga, replega-te-la aquí, eres la banca. Oleo. Pero està que els vaig a canviar per una pinya i les he tirat. No. Ah, mira, com has aconseguit una carta de coco, de Nick, te toca ficar un cau en l'illa del pirata rapinyaire. Dir una cosa, que les instruccions estan molt ben explicades en 3 idiomes. En valencià, en castellà i en portuguès. Bye, bye. Ara què més vols fer? Pues, perquè no puc fer res. 3. Una de 3. Una, dos i... Toquen 2 pinyes. Els 3. Ah, i tinc bloquejat. Així que jo tinc això i puc ficar-me un cau si canvie una fusta per una pinya. Me toca a mi. És el meu torn. Jo ara ja he ficat un cau, o m'interessa, que això ja una vegada jugueu més voltes, veureu les estratègies, perquè este joc és molt d'estratègia. Tens molt per a triar. I ja li toca a la meva contrincant. Uno. Un sobre per a mami i una ovella. Què més vols? I... Ja està. Ui! 2 pinyes. Està bé que només una persona toque esta caixa, donant 2 pinyes. Una altra norma és que si són totes del mateixa daixonsa, se torna a canviar i se fica una daixonsa de cada. El meu contrincant s'enfada perquè el seu està bloquejat. El joc és així, tolerar la frustració. I me toquen 2 fustes perquè tinc 2 caus. I ara què? Què vols fer tu? Veus? Pots fer un cau. Però me quedé sense bitxos. Però no importa. A veure, puc? Vale, sí. Ja està, ja he solucionat el problema. 1. 2. Una daixonsa d'or. Daixonsa d'or. I ara una carta de Nick. M'ha tocat un cau o un vaixell, a la meva elecció. A mi m'interessa un vaixell. I com ara les dos tenim una carta cadascuna, ella perd el dret a tindre el cau ahí. I tu tampoc. Jo tampoc, perquè estem empatades a cartes de Nick. I passe. 2. Dos sables. I ara què? Perdona, no m'ha acabat el torn. No m'ha acabat esta fase. Però digues el que estàs fent. El barquito. Calma.
que té pressa perquè jo no la bloqueige. Menos mal que lleva la fusta. D'ahí ja no pots canviar més. Una pinya. Un altre dos. Jo allí no tinc fustes que m'interessaria per a fer un altre cau. Això és competició màxima. No puc, així que passa el torn. Pinya para mí y pinya para tú. Una, A ella li toca una pinya. 2 y 3. I a mi dos. I què més? Hi ha un altre 4? Abans de passar a l'altra fase del torn, Sí, ni un altre 4. repartís. Jo tinc fusta. Tu tens Vale. quantes fustes? Una Dos. i dos. Vale, ara sí. Com n'hi ha tot de pinyes, ara se torna a canviar. Tendría que haber cambiado per sable. Bueno, ¿Puedo cambiar por sable? no. Mira. Y ahora Ara tengo un el cau. cau. Vinga, fica el cau. Tinc Fica el cau. una pregunta. Si n'hi ha dos ahí, tinc dos os. Sí. S'ha de canviar una de llonza i de llonza de cada. Deixes una pinya, deixa una pinya allà i les altres les canvies per una de cada. És un joc que sol durar uns 30 minuts. Ja. I si ho expliquem, Un poc més. 40. No? Vale. Un 3. Oh. En els jocs de taula s'aprèn a guardar el torn, a saber perdre, a pensar una estratègia. 1 y 2 fustes para la meua contrincant. Jo no vull donar-li fustes. Té cau. Un cau, però pot? Tinc un cau. Sí que pot. Tinc un cau. Tarararan, sols Sí. pots fer. Però no t'afectarà. Però també puc un vaixell. Així que vaig a ficar el vaixell. Vaig a ficar el vaixell. I després el cau. Calma. I mira, hi tinc dos pinyes. Encara me queden dos pinyes, però bueno, no vaig a fer-li res. Te toca. 3 ovelles para mí. Tres ovelles. I com vegeu que ara puc ficar un cau. Però puc... Està ahí. I ara fico un vaixell. Carta de Nick. Una carta de Nick. D'ahí no he canviat. A mi no m'ho dones, ara eres tu. D'ahí no he canviat. Ai, no me dona compte. Crec que no. No me dona compte. Crec que no. Crec que no. Bueno, té igual. La cosa és que només se pot canviar. En un torn se pot canviar una vegada d'ahí i una vegada d'ací. Però esta vegada m'he despistat i no me dona compte. Així que, com jo no me dona compte, tu, si tu no te'n recordes,
Se segueix. Una carta de Nick, mira. Canvies de lloc al capità. Ah, que fusta. Bye, bye, fusta. Vale, va agarrar 2 de fusta. Ah, por espera. Si no tens res. cálmate. No tengo. No puedo. Te fa falta tot. Una y dos. I com tens 2 cartes i jo només tinc una... Ah, i quan? No, ahí no. A on va? Per les cartes de Nick. On va el cau? Uy. Ahí. I com se guanya la partida? Qui guanya? El que té El que fica tots els... caos. Tu ja estàs tots? No, me queden 3. Te guanyo jo. Te guanyo jo. Ah, els tens tots? Joder. Uno! Ai, mare. Vale. Tipo... Me toca. Ah, ja no tens un... 6. 6. Doncs, a veure, me fa falta sables. Ahí. Dona'm un... Ja saps el que vull. Perquè me dones una carta de Nick. Ah, 2 pinyes i 2 fustes. Mira, fusta, que no te deixava. Però ara sí que tens. Sí. D'ahir no he canviat. He d'estar atents. Ui, una ovella. Te dono això i fique un vaixell. I... Ah, com estem empatades. Ara te toca. 3. 2 pinyes. I tu 3 fustes. 1 i 2. Jo 1, 2 i tu 3 fustes. 1, 2, 3. ¿Qué te falta? Sable. Ja on tens un sable. Però no què? Sí que pots. Acabes de començar el torn. Ah, sí? Quan? Ara? Ah. Tenia 2 fustes. Estava jo mirant-me el meu i no m'he enterat. Sí, sí, No puc. Tinc que canviar d'ahí. és de veres. A no ser que canviï les 2 pinyes. Però te quedes igual. Tinc una. Costa tolerar la frustració. Mira, un altre 3. Tres fustes, però mami. Dame-les en la mà, no me les llances. No vas a aconseguir Este joc practiques molt l'atenció sostinguda, el foco. I també atendre al que fa l'altre. A veure... a tu te fa falta... Esta... Tranquila. Me falta esta. Que me Te la la voy a apunte. d'un altre puesto. I de 2 fustes aconseguisc una ovella. I ara puc fer el cau. Ai, antes me l'has llevat tu, ara te'l lleve jo. Mala. I ja està, no puc fer res més, perquè ja he canviat uno d'ahir i uno d'ahir.
Jo 3 i tu 2. De normal sóc jo la que porta esta caixa. Barquito. Vaixell. Així. Una carta de nit. Ui! Plas. Quantes caus te falten? Ja estem? Te falta? Ah, i com has aconseguit una carta més, has guanyat la partida! Enhorabona! Revanxa! Sí, perquè ahir vaig guanyar jo. Ahir no, després ahir. Bueno, Adeu, moltes gràcies per veure. adeu. I si vol... Espera. I si vos ha agradat el vídeo, subscriviu-vos al canal. Bye!